Hola, veus, en les darreres hores ha mort una persona amb Covid-19 en un centre hospitalari de la regió sanitària de Lleida. També s'han sumat 21 nous casos positius de coronavirus. D'aquesta manera, des de l'inici de la pandèmia, ja han mort 102 persones a la demarcació, mentre que el nombre total d'infectats ja és de 1.349. En les últimes 24 hores, 2 persones han rebut l'alta, amb el que ja són 405 les persones que han superat la Covid-19. Aquest dimarts han tornat a la feina milers de treballadors considerats no essencials, sobretot dels sectors de la indústria i la construcció. Voluntaris de la Creu Roja, amb el suport de la Guàrdia Urbana, han repartit mascaretes a l'estació d'autobusos de Lleida, mentre que a l'estació de Lleida Pirineus les han repartit Protecció Civil i els Mossos d'Esquadra. L'Ajuntament de Lleida ha incrementat els serveis de neteja de la ciutat després d'unes primeres setmanes de serveis mínims per reduir l'exposició dels treballadors a la Covid-19. Les tasques s'han centrat en la desinfecció de les zones comercials, sanitàries i entorns vulnerables. A partir d'aquest dimarts s'incorporen més persones a cada torn de neteja després que els serveis tècnics municipals hagin valorat la necessitat d'incorporar de nou el rec dels carrers, que havia quedat suspès. D'altra banda, la Guàrdia Urbana de Lleida ha denunciat entre dijous passat i aquest dilluns 378 persones per incomplir el confinament establert amb la declaració de l'estat d'alarma. Entre aquestes, els agents van denunciar 5 persones mentre feien una festa a la Mariola i altres 3 que feien una festa a Cap Pont. Pel que fa a les dades de coronavirus a Espanya, el nombre de morts ha tornat a repuntar aquest dimarts amb 567 defuncions en 24 hores, que ja sumen més de 18.000 víctimes mortals. En total ja hi ha 172.541 casos confirmats, 3.045 més en un dia. Pel que fa al nombre de curats, ja s'han donat d'alta més de 67.000 persones des que va començar la pandèmia, 2.777 més que ahir. El president del govern espanyol, Pedro Sánchez, demanarà el pròxim dimecres 22 d'abril al Congrés dels Diputats que doni suport a una nova ampliació de l'estat d'alarma fins a l'11 de maig. I males notícies pel que fa a l'economia. La crisi del coronavirus provocarà la recessió més profunda en l'economia mundial des de la Gran Depressió dels anys 30 i serà 2 vegades més greu que la crisi de 2009. Així ho ha advertit el Fons Monetari Internacional, el qual preveu que l'economia espanyola caurà un 8% aquest any, amb un atur del 20,8%. L'organisme estima que l'economia espanyola recuperarà el 2021 amb un creixement del 4,3%. I acabem amb una notícia una mica més optimista. La Cambra del Llibre i el Gremi de Floristes han acordat finalment fixar la celebració del Dia del Llibre de 2020 per al dijous 23 de juliol. És a dir, aquest serà, doncs, la nova data de Sant Jordi alternatiu davant la impossibilitat de que se celebri aquest 23 d'abril amb l'estat d'alarma encara en vigor. Per tant, a Lleida ens hem de preparar perquè serà un Sant Jordi calorós.